Implicat és valorar el que mengem, a qui ho fa possible, el nostre territori. I apostar pel present i pel futur amb il·lusió i responsabilitat. I darrere d'aquest propòsit hi ha gent, molta gent, persones que cada dia fan possible la nostra alimentació. A aquesta terra li demanes molt, però també t'ho torna. Quan la tractes bé, l'esforç es veu recompensat i cada collita és un pacte amb el demà. La nostra tradició és també innovar cada dia. És una actitud, cuidant el que és nostre, perquè la qualitat, avui, és el futur. La mar ens marca el ritme i ens recorda cada dia que el respecte no és una idea, és una manera de treballar per poder seguir creixent també demà. Dins d'una gota d'oli hi ha origen i reconeixement, talent i temps, tradició i creativitat, proximitat i mirada internacional. I quan el producte és bo i és d'aquí, no cal disfressar-lo, només donar-li el lloc que es mereix. Implicar-se no s'acaba al camp ni al port. També passa aquí, cada dia, quan recomano amb confiança el que sé d'on ve. Per mi implicar-se és triar amb criteri, saber d'on ve el que mengem i donar valor a qui ho fa possible. Alimentem. Alimentem el futur de Catalunya. Cada dia. Cada dia. Amb confiança i amb tu. T'impliques?